està tant de tot bé. Ha de sortir amb els amics. No puedo casi pagar la hipoteca. Tot és més car. Mi pare i ma mare ara me donen menys papers. Ma mare ja no me donen tanta paga. Jo no la not. M'ha afectat a l'hora de comprar coses perquè has de mirar més el preu i has de comprar coses més barates. El pare està aturat. La nostra crisi perquè no me puc comprar la meva roba. M'han reduït la paga. No me tenien que comprar un cavall i no me l'han comprat per culpa de la crisi. Anar a estudiar fora s'ha de mirar puestos més econòmics. Les coses costen més a les tendes. El menjar no és el mateix. Ja no ens podem permetre tant de luxe. La nostra crisi és res. El material de rugby ha pujat de preu. En res! A mi la crisi no m'ha afectat, però, per exemple, la meva germana, que se n'ha d'anar a estudiar fora, sí que li ha afectat. No puc anar a esquiar.